El sènior masculí del Club de Bàsquet de Cardedeu està d'enhorabona. Aquesta temporada han aconseguit l'ascens a Primera Catalana, una fita important si tenim en compte que venia d'un altre ascens just la temporada anterior. La competició de Primera Catalana és la de major nivell que ha assolit mai el club, només igualada ara fa 7 anys. Des del club s'ha promocionat un equip compacte, amb molts anys d'entrenar junts a les esquenes. La nostra intenció és no fer gaires canvis respecte a l'equip de l'any passat, bàsicament perquè els que hi havia en aquest any són els que han aconseguit l'ascens i per tant són els que es mereixen, o com a mínim al bloc, tenir continuïtat la temporada que ve. Iniciats en el campionat sub-21, van fer el salt a Tercera Catalana ara fa 3 anys. D'allà a segona la temporada passada i tot just fa 15 dies, després de superar el Gavà en la fase eliminatòria, el salt cap a Primera Catalana. Tot i aquesta voluntat de donar continuïtat a l'equip, és probable que amb la nova categoria es facin un parell de reforços. Els entrenaments d'aquests dies ajudaran a integrar aquestes incorporacions. Intentejo, com cada any, començar el màxim de fort i intentar no perdre la categoria. Llavors, sempre com cada any, a la meitat de la temporada, intentar, depèn de com estem, mirar cap amunt o mirar on estem, bàsicament. Intentar no baixar sempre i, si es pot pujar, pujar. Dels 12 jugadors, 8 són de Cardedeu. Un equip, per tant, amb arrels al poble i que contribueix a crear una dinàmica i una identitat local al club.